no tindrà cap efecte sobre el riu, simplement serà canviar l'aigua dels pous del Baix Ebre de Montsià per aigua circulant directa al riu Ebre. Atentos, estan dient, els pous del Baix Ebre i del Montsià queden supeditats al transvasament a València. Però què es pensen aquesta gent? Que després de tots aquests anys no són gilipolles o què? La Comissió Europea que el Ministeri de Medio Ambiente Marino i Rural encara no ha definit el cabal ecològic de l'Ebre, tan imprescindible pel manteniment del seu delta i, per tant, de la seva població, dels seus arrossaires, dels pescadors, dels musclaires i de l'alimentació que ens aporten. I també de la rica biodiversitat d'un dels espais de més valor d'Europa. El riu, l'Ebre, sense cabals, és la mort del delta. Rius amb aigua, rius vius. La ciutadania de Catalunya i del conjunt de la Conca de l'Ebre vol fer arribar a la Comissió Europea la necessitat de preservar els cabals de manteniment dels nostres rius. Els cabals dels rius catalans estan definits però no implementats i a la Conca de l'Ebre, incomprensiblement, no s'han ni determinat. Hemos venido aquí a acompañar a los compañeros del Delta del Ebro porque somos de la Cuenca del Ebro y porque aún